Hola, hem vingut a aquesta nau de Darth Vader sense que ens vegi a caçar un Pokémon bastant fort i ara l'estàvem buscant i mentre no ens veuen. Ens han dit que hi ha un Snorlax al mig de l'espai i volem capturar-ho i ens hem infiltrat a la nau per tenir una mica de wifi i podem capturar-ho. Sí, ens hem infiltrat també perquè som rebels. Llavors, amb el Snorlax, destruirem la nau, si el capturem. Es tirarà un pet i desactivarà tot el motor de la nau i caurà. Mare.